Hola a tots, soc Antoni Montalbán i a continuació vaig a comentar per a Escac la següent partida del torneig de noves generacions de l'Hotel Valley de Benidorm que va enfrontar en la setena ronda de la categoria sub-12 a Sergi López del Club d'Escacs Montmeló en peces blanques amb Víctor Gil del Club d'Ajedrez Dama Blanca en peces negres. La partida comença amb l'eixida de peó de dama de Sergi López, contestada amb la flexible cavall F6 per part de Víctor Gil, segueix C4, C5, així Sergi López avança el seu peó amb D5 i es troba la resposta B5, de tal manera que Víctor Gil planteja el gambit Volga, un autèntic gambit, perquè les negres entreguen un peó sense cap idea de recuperar-lo i que està considerada una obertura ambiciosa amb negres, típica de quan el segon jugador vol desequilibrar la posició des del principi i jugar a guanyar assumint els riscos corresponents. Dama C2 és la resposta de les blanques, la jugada preconitzada pel gran mestre Alex Yermolevsky. Amb aquesta resposta, Sergi López demostra estar al tant de la teoria més recent en aquesta posició. Víctor Gil respon amb la captura B per C4. Així cal indicar que el negre també té altres alternatives com ara B4, cavall A6 o G6. Després de la jugada de la partida B per C4, segueix E4. Esta és la idea de les blanques. Jugar E4 immediatament i després recapturar tranquil·lament en C4 de la forma que millor els interessa. Pel camí han declinat el gambit oferit per les negres i no guanyaran cap peó, però la idea és utilitzar la casella C4 per a un cavall. Segueix D6, alfil per C4, G6 i F4. Amb aquesta continuació, el jugador del Club d'Escacs Montmeló s'aparta dels esquemes habituals en aquestes posicions, com per exemple cavall F3, alfil G7 i després dels respectius enrocs H3 o cavall C3. Seguint amb la partida, després de la inusual F4, Víctor Gil respon amb la natural alfil G7, segueix cavall F3, els respectius enrocs, alfil B7, i ara amb cavall C3 ja queda palès que la idea de les blanques és continuar E5, tan bon punt puguem fer aquesta jugada en bones condicions. I Víctor Gil continua amb cavall A6, però aquesta no sembla la millor jugada. Sembla preferible cavall de B7, ja que des d'ací el cavall s'oposa a l'avanç E5 de les blanques. Després de cavall A6, Sergi López continua amb torre B1, segueix cavall C7 i ara juga B3. No obstant, tenia l'alternativa interessant d'intentar obrir el flanc de dama amb l'avanç B4 i així les negres haurien de jugar en certa precisió per a no caure en una posició inferior. Primer de res la captura C per B4, ja que en cas de cavall A6, B5, alfil B2 i a continuació A4 resultaria clarament favorable a les blanques. Després de la captura C per B4, torre per B4, així s'amenaça l'alfil de B7, les negres el defensen amb dama C8 i així tenim que si el cavall negre aconsegueix aplegar a la casella C5, en principi les negres tindrien bona posició. Ara bé, les blanques poden intentar evitar-ho o almenys dificultar aquesta maniobra. Primer de res la retirada torre B1, alfil A6, ja que en cas de cavall A6 directe seguiria dama E2, cavall C5, alfil D2 i a continuació torre d'FC1 i les blanques estan en millors condicions per a operar en les columnes obertes del flanc de dama. Després d'alfil A6 seguiria, per exemple, alfil D3, este canvi d'alfils, les blanques continuen intentant fiscalitzar la casella A6, que és la casella de pas obligada per a plegar a C5, dama A6 per a les negres, ja que en cas de cavall A6 directe, cavall A4, i per exemple cavall C5 es contestaria amb el canvi de cavalls, alfil E3, a continuació torre de FC1, i novament són les blanques les que clarament queden millor col·locades en el flanc de dama. Després de dama A6, seguiria el canvi de dames, E5, ja que torre B7 es contestaria amb torre de FC8, i ara sí les negres quedarien fins i tot millor. Després de E5,
seguiria així un canvi de peons, i aquesta posició, després de torre de F8, per exemple, cal considerar-la com aproximadament igualada. Tornant a la continuació de la partida, després de B3, és evident que Sergi López té una idea més tranquil·la, simplement consolidar la seva posició en el flanc de dama, apartar la seva torre de l'acció del perillós alfil negre de G7. Víctor Gil respon amb torre B8, però així, i en les properes jugades, era preferible per a les negres jugar E6, mirar de canviar este peó, i d'esta forma desapareixeria la possibilitat de l'avanç E5 per a les blanques. Després de torre B8 segueix alfil B2, i així tenim que les blanques han neutralitzat l'acció de l'alfil negre de G7 per la gran diagonal, i Víctor Gil respon amb cavall G4, una jugada que evidentment planteja una amenaça tàctica, cavall E3 doble que guanyaria qualitat, però que cal considerar-la una miqueta especulativa. En el seu lloc, com s'ha comentat, era preferible E6, i així tractar de minimitzar la possibilitat de que les blanques s'expandisquen en el centre. Després de la invasiva cavall G4, Sergi López respon amb la tranquil·la torre de F1, no obstant així potser era millor dama de 2. Torre de 1 també és perfectament bona per a les blanques, i Víctor Gil respon amb cavall a 6. I Sergi López respon simplement amb H3 per a expulsar el cavall negre, que retrocedeix amb cavall F6, i segueix amb G4, però aquesta continuació, avançant el seu peó de davant de l'enroc, és massa arriscada. En el seu lloc era preferible assegurar primer la posició central, per exemple amb torre de B1, i a continuació intentar seguir amb l'avanç E5. Després de G4, Víctor Gil respon amb cavall B4, atacant la dama blanca, però aquesta no és la resposta adequada. En el seu lloc calia considerar o bé H5, per a tractar d'estabilitzar la situació en el flanc de rei, o bé, segurament la millor opció, protegir-se davant l'avanç E5 amb cavall D7. Després de la jugada cavall B4, les blanques evidentment aparten la seva dama, dama E2, i tornen a plantejar l'avanç E5, i a més també s'amenaça A3, ja que el cavall negre de B4 no tindria retirada. Per això les negres responen amb dama C8, i d'esta forma s'asseguren la casella A6 per al seu cavall, i així la partida continua amb A3, cavall A6 i E5. I després d'este avanç, l'avantatge de les blanques és molt gran, i fins i tot resultaria molt fàcil que la llau de peons blancs en el centre arrasara la posició negra. Veient este panorama, es comprèn més fàcilment la resposta del jugador del club d'ajedrez dama blanca, encara que no siga la més correcta. Cavall per G4, ja que, com hem dit, per exemple, en cas de la retirada cavall E8, seguiria cavall E4, amb un absolut domini central de les blanques i una posició molt millor i, francament, molt difícil de gestionar per al segon jugador. Després del insert cavall per G4, segueix H per G4, dama per G4, escac, i tenim que d'esta manera el jugador de la Rioja s'embarca en este confús sacrifici, que li dona certes oportunitats pràctiques, però que evidentment, a poc que les blanques estabilitzen la seva posició, hauria de ser refutat. La partida segueix amb la natural rei F2, cavall C7, ja que no hi ha temps per a dama per F4, ja que seguiria el fil per A6. Després de cavall C7, les blanques defensen este peó amb dama D2, segueix el fil H6, cavall E2, i així Víctor Gil no troba res millor que el fil G7, però amb aquest retrocés queda palès que les negres no estan en condicions de crear cap amenaça real sobre el rei blanc. La partida segueix amb torre H1 per part del jugador català. Alfil A6 és la resposta de Víctor Gil. És curiós com després d'haver sacrificat una peça és ell mateix qui busca el canvi de peces,
torre de B, G1 és la continuació natural, després de la qual són les blanques les que van a buscar posicions d'atac en el flanc de rei contra el rei negre. Ara, després de la pràcticament obligada dama C8, el jugador del club d'escacs Montmeló ho tenia tot al seu favor, però no troba la continuació més forta i opta per cavall G5, en comptes de la relativament senzilla E per D6, E per D6, el canvi d'alfils amb alfil per G7, rei per G7, i a continuació F5 resultaria immediatament guanyadora per a les blanques. Després de la jugada de la partida cavall G5, ara és el jugador del club d'ajedrez Dama Blanca qui, enmig d'una posició que va complicant-se cada vegada més, tampoc encerta amb la continuació correcta i juga H6 en comptes de la prèvia alfil per C4, B per C4 i ara H6. Després d'H6, novament el jugador del club d'escacs Montmeló tampoc encerta amb la continuació més forta i, a més, s'embarca en el seu propi sacrifici amb cavall per F7, quan novament era millor el canvi previ en D6 que obriria la gran diagonal amb efectes demoledors. E per D6, E per D6, ja que H per G5, D per C7 resultaria molt favorable a les blanques. Després de E per D6, simplement el canvi d'alfils amb alfil per G7, rei per G7 i dama C3, i així les negres ja simplement estarien perdudes. En cas de rei G8 seguiria cavall E6 i F6 es contestaria simplement amb el canvi en A6 i a continuació cavall E6 reportaria una posició fàcilment guanyadora per a les blanques. Seguint amb la partida després del sacrifici cavall per F7, les blanques ara ja no tenen avantatge material i s'han obligat a triomfar en aquest atac. Realment, dit atac de les blanques és guanyador, però la posició és complicada i Sergi López no tenia cap necessitat de provocar una posició tan difícil. Víctor Gil respon amb la natural torre per F7 i en aquesta posició el jugador del club d'escacs Montmeló torna a no fer la millor jugada amb torre per G6, ja que deixa passar una molt bona oportunitat amb alfil per A6, dama per A6 i ara E6, que obligaria a les negres a respondre amb torre F6 i després de la captura alfil per F6, E per F6 i torre per G6, les negres intentarien defensar-se amb cavall E8, però a continuació F5 donaria a les blanques un atac guanyador. Seguint amb la partida després de la jugada torre per G6, Víctor Gil captura amb alfil per C4 i Sergi López recaptura amb B per C4, però fins i tot així era millor E6 i encara que les negres poden reprendre amb cavall per E6 i després de D per E6 alfil per E6, a continuació dama C3 donaria igualment un atac guanyador per a les blanques. Després de B per C4 i de que Sergi López no ha trobat la continuació guanyadora en les jugades anteriors, les negres de Víctor Gil poden intentar evitar la derrota en aquesta posició, però ara és ell qui comet una greu errada amb rei F8 quan era absolutament necessari jugar dama F5, que dona algunes esperances de supervivència a les negres. Després de rei F8 del seu rival, el jugador del club d'escacs Montmeló continua amb la natural torre de H1, doblant torres. Víctor Gil respon amb dama H3, intentant crear contraxoc sobre la posició del rei blanc. I ara, amb alfil A1, Sergi López comet l'errada decisiva que comença a invertir el resultat natural de la partida. Novament, l'obertura de la gran diagonal era el camí clar i directe que portava a la victòria de les blanques, fins i tot amb el seu alfil B2 sota l'acció de la torre B8 de les negres, gràcies a l'acció de les torres blanques per la columna G, com podem veure en la continuació E per D6 i després de torre per B2, dama per B2. Evidentment, caldria veure prèviament aquesta idea, així les negres no podrien respondre amb alfil per B2, ja que torre H8 seria mat. Per això, després de dama per B2, les negres només podrien continuar amb dama H2 escac, però després de rei E1 només es quedaria el recurs de
dama per C1, i després de cavall per C1, alfil per B2, però ara simplement amb D per C7, a continuació este peó coronaria i les blanques guanyarien immediatament. Tornant a la partida, després de la retirada alfil A1, ara és Víctor Gil qui primer aplega al rei blanc amb la continuació natural dama H2 escac, Sergi López es tapa amb torre de 6 G2 i dama H4. I així, amb tota probabilitat, sota la pressió de l'apur de temps, el jugador català comet la gravíssima errada rei F1 en comptes de l'absolutament necessària rei E3 i després de torre B3 escac alfil C3 amb una posició incerta. Per exemple, després de D per E5 caldria continuar amb rei D3 i la posició encara no s'ha inclinat a favor de cap dels dos jugadors. En canvi, després de la jugada de la partida rei F1, el seu rival ho té molt fàcil amb torre B1, escac en la primera fila, i després de l'obligada cavall C1, torre per A1, les negres queden amb avantatge decisiu que només farà que incrementar-se en les properes jugades. Ara Sergi López continua amb E6, potser era millor torre C4, però després de dama H3, igualment les negres deuen de guanyar fàcilment. En tot cas, després de E6 segueix torre per F4 i les negres queden amb atac, avantatge material i una posició molt fàcil de portar. Segueix rei E2, torre 4 escac, rei F1, torre F4. Així fins i tot era més forta dama H3, però tot indica que el jugador del club d'ajedrez dama blanca busca simplement la forma més senzilla de rematar la partida. Després de torre F4 escac segueix rei E2, dama H5, escac, rei E1, torre 4 escac i després de rei F1 dama H3 controla completament la posició i fins i tot així Sergi López podria haver abandonat tranquil·lament. La partida va seguir unes jugades més amb dama C2 i a continuació torre F4, rei E1, dama E3. A partir d'ací totes les jugades negres seran d'escac i Sergi López ha d'entregar encara més material. Després de torre D2 segueix dama per C1, rei E2 i a continuació amb dues peces de més Víctor Gil força el canvi de dames i per això Sergi López abandona. Bé, este ha sigut el resum de la partida. Espero que vos hagi agradat i fins el proper vídeo.